Hola, volia felicitar des d'aquí a tot l'equip d'Hormònic, l'Andreu, l'Eduard, en Jan, en Jaume, la Jun, en Marcos, la Míriam, la Nerea, en Quim i en Tomàs, per aquests excel·lents resultats que heu aconseguit en el Giant Jamboree final del programa internacional IGEM. Volia també felicitar en Marc Güell i els altres professors dels estudis d'Enginyeria Biomèdica per acompanyar-vos i impulsar-vos a seguir aquest camí. Des del Consell Social és un honor poder participar recolzant-vos en aquest programa perquè creiem que té tots els ingredients del que ha de tenir el procés d'aprenentatge. Us permet integrar disciplines que van des de la biologia sintètica, la computació o l'electrònica. Us permet aplicar-los o aplicar-les a solventar problemes reals i alhora us permet disfrutar aprenent. Què més podeu demanar? Per tant, enhorabona a tots plegats i molta sort en els futurs projectes, que ben vist aquest segur que ens sentirem a parlar. Jo la veritat és que només m'agradaria felicitar-vos a l'equip Hormònic. Crec que la feina que heu fet és excel·lent, vull dir, a més a molts nivells, vull dir, per descomptat els resultats s'expliquen per ells mateixos, però crec que és molt remarcable doncs, com heu pogut doncs, afegir, doncs, no sé, vull dir, realment portar aquest projecte lluny, realment anar bastant contracorrent, no? Perquè inclús amb molta iniciativa per part vostra, crec que és una de les coses més importants de l'IGEM, no? Que això que us permet doncs, realment fer una mica el que voleu. I en aquest sentit, doncs, jo crec que ho heu sabut aprofitar molt bé. I l'impacte és, bueno, crec que és bo a nivell d'educació, però també molt important a nivell de, bueno, inclús del mateix projecte que heu fet en si mateix, no? Que ha despertat interès, inclús per la indústria, ha despertat interès a nivell social, d'associacions de pacients, o sigui que realment molt, molt remarcable. Molts projectes de recerca crec que no aconsegueixen això. I res, i donar doncs, també gràcies al departament, s'ha implicat molta gent a nivell de professors, a nivell de direcció, i també per descomptat al Consell Social per haver fet possible doncs, aquest projecte doncs, amb les condicions que ha sigut, que ha anat molt bé. Voldria agrair a tots els membres de l'equip Hormònic per aquests resultats a la competició IGEM, i no només pel premi, perquè crec que l'important és la vostra participació, la vostra implicació, i especialment en aquest moment que ha estat tan difícil de la pandèmia, on heu demostrat que el vostre interès, la vostra iniciativa, ha superat fins i tot les dificultats de la pandèmia. Per tant, us volia agrair aquesta participació d'aquest grau conjunt, dels estudiants del grau conjunt d'Enginyeria Biomèdica, del DETIC i del nostre Departament de Ciències Experimentals i de la Salut. També us vull agrair que aquest projecte forma part de la consolidació d'aquest equip IGEM dins de la nostra universitat. I, per tant, felicitar-vos per aquest projecte i pels projectes futurs que segurament engegareu. Moltes gràcies.